Molt bones aquí de Mercom.cat, us porto gameplay de Battlefield 3. Me vaig comprar dissabte passat, dia 28, a l'Espai Gironès, a la botiga GameStop per ordinador. Mireu, perquè no tinc ni Play 3 ni Xbox. No els penso tenir mai, jo crec. No crec. I a veure, i algú s'està pensant, no, per què no et compres el Battlefield 4 que surti? Perquè mira, perquè no em funcionarà. A veure, no m'ho canvio. Aquesta me faig molt el pro, però soc més... No em faig pas el pro. Hòstia, cas un nivell 1. Clar, és que no he jugat, tampoc no és que hagi jugat gaire. Hòstia, aquí està tancat. Estem en el mapa, com es diu el mapa? No me'n recordo. Ah, sí, Canales de Noixar. Canals de Noixar, mort. No s'ha cregut. Bueno, estem per aquí. Mira. Perfecte. Ole. No volia apunyalar. I no ha funcionat. A veure, va. Seguirem entrant. A veure. La meva AK-74 o és la AK-40? No tinc ni idea. Com pot ser que no moren? Ayuda para matar 22. Ah, vale. Guai. O sigui que li he donat una vegada. Ho he sentit que saltar. Granada, jo no vull ni net. Granada! Ai, Dios mío. No puc disparar. Uf. No, passa. Vale, hòstia. El respawnejat i m'ha espantat. D'una meravellosa manera. A veure. Passo per aquí sota. Posa aquí. Mort. No em fotis, Vic. Sembla que haurem d'agafar les mesures preventives, les mesures extremes. Ai, llançacoets. No hi ha més remei. Però primer portem aquesta. Mira, això. No. T'he matat? No, el suicidio. Oh, m'he suicidat. No. Vinga, va. A ver, aquest és apoyo. I no hi ha médico? Bueno, el Bad Company 2 sí que no hi havia de médico. Hi havia l'asalto, el francotirador, el médico i l'ingeniero. Va, això no pot ser, tio. Està una miqueta xatada, jo crec, perquè arriba bastant lluny. No! Me cago en la... Nivell 100. Vés a saber què porta jugant aquell tio. M'haig de concentrar. Puto de ganivet. Vinga, va. Mort. Vale. L'he matat i veiem maten. Ha pujat una mica, va. Va, que amb aquest gameplay pujo fins a nivell 2. Pues desinmovilízate. Ja. A veure, no fa gràcia. Estic posant molt nerviós. I em pot venir un per darrere i padabam va. I quan és això que faig aquestes tonteries que em ve un per davant i em mata. Has de matar primer els nigues. Mira el niga. No, puto niga. Has de matar els nigues. Els nigues sempre moren primer. A totes les pel·lícules, tia. Ara mateix els gràfics no gaire, però jo que sé, l'ambientació, la llum que et dona a la cara, és brutal. Mira que porto els gràfics mínims. És que... Hòstia, me cago en el niga. Me cago en els nigues.
players diran me cago en els nigues. Sobre que l'aigua i dispari s'agafa l'escala. Vale. Hola, médico. ¿Es tú, médico? Eso es. Vamos. ¡Ponte las pilas! ¡Vamos! Ahora se va a motivar. Vamos. Ponte las pilas, vamos. A ver, va. ¡No, Niga! ¡Mata un Niga! No, mata todo. No es un Niga. No es un Niga. Has de matar un Niga. No us preocupeu que estarà ben tallat. A veure. Niga. És tu, Niga? Mor, Niga. Alguna manera. El Niga s'ha de matar cap a cap, no sé qui és. I vull llançar una granada. A veure, de què serveix el ganivet, tio? No li pots llançar? Llança-li, tio. No, llança-li. No. Niga, és un Niga, no, joder, hòstia puta, només hi ha un Niga en tota la partida. I que... és aquest, segur. De fer l'amo, perquè és nivell 100, veus? És l'únic de nivell 100, veus? I l'únic de nivell 100 és el Niga, dels collons. El que el Niga gairebé en mata tot el rato. Gràcies per matar-me tant, de Falmo. Gràcies, moltes gràcies. Niga mor. No m'ha matat el Niga, però he vist el Niga i l'he disparat. Ayuda para matar. He mig matat el Niga. Ayuda para matar. He vist el Niga, l'he disparat, però encara això no val. Haig de matar el Niga i quan s'acabi el Niga, quan mati el Niga, serà un... com de mort? O sigui, jo l'he matat. Niga! No, se m'he quedat sin... perquè quan el Niga... I el Niga... No, és que el tenia a la mira. El tenia apuntat. He pitjat el botó i no ha anat. Vale, clar, ja sé per què. He matat el Niga! De Falmo, mira, de Falmo. He matat el Niga. Mare meva, he matat el Niga. He matat un de nivell 100. Bitch, he matat el Niga. Fuck you, Niga. Ja que estem aquí, bueno, subscriviu-vos si voleu veure més merda d'aquesta, o més fails, o més gameplays de Battlefield 3. Doneu-li like si us ha agradat el vídeo. I fins una altra.